Hi havia una vegada una nena que quan me'l poso em ve una història al cap. A veure, hi torno. Hi havia una vegada una bruixeta que es deia Wendy. I era una bruixa molt poruga. Tenia por de tot i era la petita de 3 germanes. Tota la seva família era una família de bruixes. La seva germana gran es deia Polly i tenia un nas de bruixa gegant. Hola, soc la Polly i tinc un poder de bruixa molt gran. Sé on trobar totes les herbes més bones, els ingredients més fantàstics per fer unes pocions màgiques encantadores. I quan la Wendy s'apropava a la Polly i li preguntava: Polly, jo també vull. Però si tu sempre tens por de tot, tindràs tanta por que tornaràs corrent. Tu mai seràs una bruixa. La Wendy, pobreta, es posava molt trista. Es posava tan trista i se'n anava a la seva habitació. La seva germana mitjana es deia Wog i també tenia un poder de bruixa molt gran. La Wog sabia espantar molt bé i tenia una berruga gegant. Jo soc la Wog i tinc un poder de bruixa molt gran. Quan algun nen o nena s'acosta i se'n riu de mi, sabeu què faig? L'espanto, faig: t'atraparé, ets tot per mi! I marxen corrents perquè s'espanten. Wog, jo també vull! Jo vull tenir un poder de bruixa així de gros! Ensenya'm a espantar a la gent! Ai, ets un desastre! Mai seràs una bruixa de veritat! No tens ni un vestit de bruixa! Doncs potser és veritat. Potser no tinc un vestit de bruixa com les meves germanes. Vaig a buscar-me un vestit de bruixa. Ja sé a on. A dalt a les golfes. Segur que en trobo un. La Wendy va caminar per dins de les golfes i va començar a buscar fins que va trobar un vestit de bruixa. Li quedava força bé. Deuria ser de quan les seves germanes eren més petites. A les nits, les seves germanes feien festes de bruixes. Convidaven les altres bruixes, les seves amigues, i en el pati de casa seva feien encanteris. La Wendy s'ho mirava des de la finestra de casa seva. Les seves germanes des de fora li deien: vinga, Wendy, surt amb nosaltres, que estem aquí fora. Però la Wendy: no. I la Wendy se n'anava cap a la seva habitació i s'abraçava a la seva millor amiga, l'escombra de bruixa. La Wendy tenia una escombra de bruixa com totes les altres bruixes, però no sabia volar amb ella. Les bruixes tenen un dia que és molt especial, el dia de Carnaval. Sabeu per què? Les bruixes poden sortir a caminar del qual són sense que ningú es rigui d'elles. La Wendy també hi volia anar aquest any, així que al matí es va començar a preparar i es va pintar una berruga gegant com la seva germana, unes celles enormes, però quan era el moment de sortir... Ai, un moment, que vaig a buscar la meva escombra. Quan la Wendy va haver trobat la seva escombra, va sortir ràpid. Espereu-me, que ja vi! Les seves germanes ja havien marxat. I de sobte, des de la porta, es va sentir pom, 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 i des de fora es va sentir: vinga, surt! Oi que ets una nena? Tinc ganes d'anar a jugar, que sóc la Diana, sóc una nena, vaig disfressada, que avui és el dia de Carnaval. La Diana li va dir: vinga, anem a jugar. Uah, vas vestida de bruixa! Saps a què podem jugar? A espantar. I la Wendy va fer el cor fort, va
respirar i ho va provar. T'atraparé! Hi, ets tot per mi! Ui, m'has espantat molt, Wendy? La Diana s'havia espantat molt i la Wendy es va començar a sentir una mica més valenta. Però quan anaven a sortir per la porta, la Diana la va mirar i li va dir: home, sí, vas vestida de bruixa, però les teves sabates... Ja ho sé, què podem fer? Podem jugar a fer encanteris. D'acord? Ho vaig a provar. Una bota de bruixa li va aparèixer allà al davant amb cordons. Ha aparegut una bota de bruixa! Ha aparegut una bota de bruixa! La Wendy es va posar les dues botes de bruixa. Ara sí que estic a punt per sortir! Sortir a jugar amb tu, Diana, som-hi! Agafo la meva escombra amiga! La Diana, quan va veure l'escombra, li va dir: una escombra de bruixa! Juga, que voles amb l'escombra de bruixa! Vinga, ho provaré, d'acord? A sortir volant! Tanta pressa que... He volat per això, oi que sí? Uau! Va agafar la Diana i van començar a volar. I van passar volant per sobre tota la ciutat. I la Wendy es va adonar que sí, que sabia volar. Estava tan emocionada, els hi podia explicar que havia fet aparèixer unes botes i que havia aconseguit espantar algú. La Diana s'havia espantat molt i que havia volat amb la seva escombra. Així que el que va fer va ser posar-se dalt de tot de la teulada i esperar que tornessin les dues seves germanes. Però què t'ha passat? Però que has volat molt ràpid? I ens has espantat molt a nosaltres, que som les teves germanes grans Però només havia de confiar més en mi. Sempre he estat una bruixa, però tenia molta por. I el que he de fer és fer el cor fort, respirar i intentar-ho. I sé que si ho faig, sempre aconseguiré fer allò que vulgui. Sé que sóc una bruixa de veritat! Gràcies. Fer una poció... Fer una poció de l'empoderament de bruixa. Ai! A veure, amb els teus nous amics que sou vosaltres, fem una poció màgica? Sí? Sí, però podria ser, per exemple... Salt de sardina! El què? Salt de sardina! Salt de sardina! Molt bé, podria ser salt de sardina. Bolets! És un... Escarbats! Bolets de monstre! Això pot ser, per exemple... Pols de drac! Però potser és tot una bomba, això, si em poso més. Ai, aparteu-vos! Tapeu-vos així per si de cas passa alguna cosa! I recordeu que, igual com la bruixeta empoderada, vosaltres, quan tingueu por, el que heu de fer és fer el cor fort, confiar en vosaltres mateixos o mateixes i intentar-ho. I segur que us en sortireu. Adéu a tots i a totes!